Com anem? Avui canviarem els cultius d'aquí al balcó, on abans teníem pèsols, ara hi posarem tomaqueres cirerol. Vols veure tot el procés? Som-hi! Bé, ara que ja hem omplert el test amb terra barrejada amb compost que hem fet a l'hort, a la capa superior hi posarem compost, només compost, fet aquí al balcó, perquè aquesta terra té una mica d'argila. No ho he provat mai, però jo crec que donarà bons resultats. Així que a la capa superior hi posarem compost fresc i humit per poder-hi plantar les nostres tomaqueres. Ara el que hem fet és moure aquests testos arran de la paret perquè el sol ve d'allà. Llavors així el test no rebrà un impacte del sol tan fort i no calentarà la terra tant com si li donés el sol directament. És una manera d'aprofitar els murs naturals que tenen alguns balcons. Aquí tenim les tomaqueres que van sortir del compost i en tenim suficients per omplir tot el balcó. Enterrarem fins a les primeres fulles, i de fet hem podat-les de baix, perquè la tomaquera pot treure arrels per tota la tija. Així que enterrarem fins aquí perquè pugui generar més arrels. Doncs bé, ara que ja hem acabat el primer test, ens faltarà preparar tots els altres testos, que en tenim 5 més, i així podrem omplir el balcó de tomàquets cirerol, els tomàquets cherry, amb l'objectiu d'aquest estiu no haver-ne de comprar, perquè 5 testos així grans que produeixin tomàquets cirerol, vaja, no sé quants tomàquets mengeu vosaltres, però jo crec que per mi en tindré de sobres i per regalar. Un cop la tomaquera comenci a fer flors i a produir, aprofitarem aquestes aloe vera, tallarem les fulles velles i amb el gel de dins en farem un adob natural, casolà, que ens costa 0 i que va molt bé justament per a aquest cultiu d'estiu. Apa doncs, fins la propera!